havia a València dos amants com nosaltres, feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot teu record de mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat... Vicent Andrés Estellés fou un poeta compromès amb la defensa de la identitat cultural i lingüística del País Valencià. La campanya ciutadana per a organitzar l'any Estellés comença arran de la dissolució de la Fundació Estellés per l'Ajuntament de Burjassot l'any 2022. La plataforma cívica 100 d'Estellers demana a la societat civil que no es quedi parada. L'Institut Candelera de la Mena de Mar es fa desdó del crit de la plataforma organitzant el projecte 100 d'Estellers amb activitats que tenen lloc durant tot el curs. El professorat de la MEI ha sumat forces i recursos i s'ha unit amb decenes d'entitats del País Valencià i de Catalunya per la figura poeta valencià més important des d'Ausias March. Volem omplir el país de poesia, memòria i dignitat! Volem omplir el país d'estellers! Amarga de la terra, d'anar a revolcons, entre besos i arraps, què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé, ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker, després te'n vaig en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot això i allò. No hi havia València, dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en som parits ben pocs. No hi havia València, dos amants com nosaltres, feroçment ens amàvem des del matí a la nit. No hi havia València, dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en som parits ben pocs. Una amable, una trista, una petita pàtria, entre dues clarors de comerços antics, de parelles antíssimes i infants a la placeta, de nobles campanades i gran llit de canonge, d'una certa bravor de pianos usats. Mentrestant, la humitat amera l'empedra. Hi ha fulles de llengua esparcides per terra. La conca entre les cames, el rosari família, la corda a l'escala, el carrer de la mar, el carrer del miracle, la filla major bordant inicials conjugals al coixí, l'avi de cos present entre els quatre baradons, els corassons a la taula, una lenta tristesa, un amor, unes llàgrimes, una pobra nostàlgia. He tornat, feia temps que no havia tornat. Les rajoletes blanques, un olor a pinassa. Entre dues clarors, recorre uns darrers. Sé que t'he de trobar avui, demà, no sé. Tampoc ho vull saber, no voldria saber-ho. Sentiria aleshores una tristesa horrible. T'he despullat de tot allò que m'agradava. De tot allò només et queda l'alegria. Jo només busqué en tu l'alegria de viure. Només aquella joia. Només, només, només. Ara que estic a punt d'estar més trist que mai. Ara que em resistec dèbilment a estar trist. Ara que només tinc ganes d'estar alegre. Ara que aquest desig és l'únic que em sosté. Mentre vaig, vinc i torne, calle i no dic res. Recórrec uns carrers entre dues claus. I sent el veïnat ocult d'alegria.